Doncs sí, els protagonistes d'aquesta història són els jugadors, tècnics i directius de l'associació esportiva Ramassar, un club petit de les Franqueses del Vallès que juga a la quarta catalana. És la categoria més modesta del nostre futbol. I aquest petit equip s'ha convertit en capaç de fer coses tan grans com ser ambaixador de les Nacions Unides gràcies als seus viatges solidaris a l'Àfrica. I en podem parlar amb el director del Ramassar, Jordi Griver. Bon dia, benvingut. Hola, bon dia. Com passa un petit equip de futbol, com n'hi ha tants a Catalunya, a fer-se ambaixador de l'ONU? Com comença això? Bé, comença amb il·lusió, no? Teníem les ganes, la voluntat de fer aquest primer viatge. Va ser un viatge l'any 2014 a Etiòpia, i del que era un esdeveniment esportiu insòlit per nosaltres, perquè no ens podíem imaginar mai un equip de quarta catalana arribant a jugar un partit contra el campió de Lliga del país. Vàrem tindre ja el compromís d'inici de fer alguna cosa més que no solament l'anècdota. És a dir, no van anar a jugar una costellada contra qualsevol. Van anar a jugar a l'Estadi Nacional amb més de 20.000 persones a les grades contra el campió de Lliga. Qui va tenir aquest punt de bogeria per atrevir-se a tirar això endavant? Bé, això, mira, al final jo dic que és un grup que té la il·lusió de fer-ho. No puc dir que vam començar només amb una idea exclusiva meva, perquè al final, si no hi ha tot un grup que et segueix, doncs és impossible, no? Però va ser l'any 2013, a través d'una experiència també a Etiòpia d'un grup de corredors de Granollers, que vàrem agafar una associació d'idees per poder fer aquest partit. Vam veure que hi havia esport, cooperació, solidaritat, i ens semblava una magnífica oportunitat que en el món del futbol passés això. I un cop van jugar aquest partit, ja havien estat a l'Àfrica, crec que a Etiòpia no hi havia anat mai cap equip europeu a jugar. Per què decideixen donar-li continuïtat? Què és el que van trobar que podia donar-li un sentit més enllà del futbol en si? Mira, es va descobrir, us haig de dir que es va descobrir el mateix viatge a Etiòpia, no? Ja tothom tenia la certesa de veure que havia nascut alguna cosa, no? Tothom tenia... En aquell viatge van despertar emocions, van passar coses que un mateix va veure que ja volia que hi hagués una continuïtat i ens vam posar a treballar. Vull dir, treball, ganes, il·lusió i, sobretot, creure molt en aquest projecte. Quins països han vingut després? Bé, després, per ordre cronològic, va ser Benin 2015, Uganda el 16, Camerun el 17, Madagascar el 18 i aquest any passat vam estar a Costa d'Ivori. I el 2020? I el 2020 ens en anem a Gàmbia, a l'abril del 2020. Què anireu a fer a Gàmbia? Hi haurà un partit enmig de tot aquest projecte? Contra qui? El Real Banjul, que és un dels equips importants del país, que ens obre les portes i, la veritat, ja estem amb moltes ganes d'anar-hi. Però darrere hi ha la part, la vessant solidària de cooperació. Aquest any treballem amb Nutrició Sense Fronteres i tenim un projecte d'aconseguir captació de fons, sobretot per a la seva ONG. És una ONG que treballa sobretot amb l'empoderament de la dona, en visualitzar el poder i la necessitat que té la dona de ser visible a l'Àfrica i ajudar sobretot aquests nens malnutrits que hi ha allà al país. I farem una tasca d'estar amb ells, de compartir el nostre temps, de fer tallers, i sobretot absorbir al màxim de l'essència del país. Per tant, l'essència del projecte és recollir fons aquí per enviar-los allà, és portar material. En què consisteix? Sí, cada any ens centrem en dues coses. Una, la captació de fons que els destinem al projecte del país, en aquest cas amb Nutrició Sense Fronteres, i, per altra banda, sempre recollim material esportiu i escolar. Per nosaltres la base és l'educació i els nens, i ens centrem molt que el material que arriba allà sigui exclusivament això. En el projecte d'aquest any a Gàmbia hi juga un paper també aquest conte, Adama, amb pròleg, per cert, del Xavi Aldecoa. Sí, les autores, la Carla Galisteo, amb el text, i la il·lustradora, l'Alicia Jiménez, han fet un treball excel·lent. La Dama és la infermera protagonista d'aquesta història. Ens agradaria molt que la gent l'arribés a llegir i explicar-ho tot. I parla una mica del seu dia a dia i la feina que fan al CREN, que és el treball que nosaltres precisament anirem a fer a Gàmbia acompanyant-los. Es pot comprar aquest conte? Exacte. Nosaltres fem una xarxa allà a les Franqueses i voltants de la comarca, on deixem unes guardioles i deixem aquests contes i la gent ens fa un donatiu per acompanyar per al projecte. Per tant, ara mateix el Ramassar, què és més? Equip de futbol competitiu amb l'objectiu de pujar de quarta a tercera catalana o és ja més una ONG?
Les dues coses, la veritat és que intentem guanyar els partits, volem fer gols. Com va aquest any? Aquest any hem fet una fluixada, però anem cinquens i estem allò sempre traient el cap a la part de dalt, però ens falta alguna cosa, no? Ens agradaria guanyar, sempre qualsevol equip vol guanyar i té ganes de... Però si no es guanya, igualment estem com a grup molt bé, molt unit, i amb aquesta il·lusió, sobretot, que ens fa aquests viatges que estem realitzant. Camerun va ser el 2017, oi? 2017. Hem pogut parlar amb qui és l'enllaç del Ramassà en aquest país, concretament a la capital, a Yaoundé, perquè el Ramassà no ha estat només un pas que quedi oblidat, sinó que té una continuïtat. Hem parlat amb el William Bianda, que porta aquesta escola del Ramassà a Yaoundé, i ens explica què és el que hi volen fer. Cada niño que trabaja con nosotros debe ir a la escuela. Y aquí les damos toda la posibilidad de ir a la escuela y de comprender lo que ellos van a hacer a la escuela. Luego, también tocar al fútbol. Así pues, tenemos dos maneras de trabajar. Primero, la escuela, y segundo, la escuela normal, y segundo, el fútbol. Como decir que somos una escuela que promueve valores educativa y deportiva. Si se trata simplemente de jugar al fútbol para ir a Europa, es un problema. No queremos que los niños del barrio o de Camerún se vayan a Europa. ¿Y quiénes son las personas que se quedarán en Camerún? Para nosotros, el mejor es de formar niños que van a ser útiles para el Camerún, primero, y luego para el mundo. És això, no es tracta aquí de fer cracs per la primera divisió, sinó d'utilitzar el futbol per apropar els nens també a l'educació, no? Correcte. L'esport com a esport rei ens ajuda a això, a poder fer aquests projectes, per exemple, en aquest cas a Camerún, on tenim una escola de futbol i un centre de formació. Estem en projectes com arribar a portar l'aigua al barri, amb l'escolarització de nens, i per nosaltres és un exemple magnífic des de la base, des d'un equip petit com el nostre, les possibilitats d'on pots arribar i el que es pot arribar a fer amb molts pocs recursos. I també amb la complicitat de grans equips, perquè el William, a qui acabem de veure, és a punt de venir aquí a Catalunya per fer-hi què? Correcte, la setmana que ve el tindrem aquí, és el nostre coordinador i enllaç allà, i gràcies al Real Club Esportiu Espanyol tenim un treball que ell podrà realitzar durant un mes d'entrenador i estarà a la ciutat esportiva amb els equips base de l'Espanyol fent un pla de formació durant tot aquest mes. Fent un màster d'entrenador? Sí, importantíssim. Amb els entrenadors de l'Espanyol. Doncs el William esperem poder-lo també saludar quan sigui aquí a partir de la setmana que ve. Jordi Grivé, director del Ramassà, moltes gràcies i l'enhorabona per aquest paper del club. Gràcies a vosaltres. Ja veus, Lídia, que sempre queda esperança,